Bona tarda. Benvinguts a la Facultat de Matemàtiques i Estadística de l'UPC, on avui lliurarem la 13a edició dels Premis Poincaré, el millor treball de recerca en matemàtiques o estadística de batxillerat. Aquesta és una iniciativa que va començar, òbviament, fa 12 anys, no? Perquè aquesta és la 13a, l'any 2004, i li vam dir Premi Poincaré perquè aquell era l'any Poincaré. Aquí la facultat, des d'aquell any, justament vam decidir anomenar cada any acadèmic amb el nom d'un matemàtic insigne. Vam començar amb Poincaré i vam anar seguint amb molts altres. I davant de l'èxit de la primera edició del Premi Poincaré vam pensar que no volíem canviar el nom cada any del premi i d'aquesta manera vam mantenir com a Premi Poincaré. I aquesta és la 13a edició, un premi que no va costar gaire d'engegar perquè de seguida els alumnes de batxillerat us vau prendre, o s'ho van prendre en aquell moment els alumnes que hi havia amb molta afició i que hem consolidat al llarg dels anys i sempre amb una participació més o menys constant entre 50 i 60 treballs. És una llàstima que no n'hi hagi més, jo crec que segur que hi ha més treballs que podrien presentar-se, però de vegades per por, per vergonya. Espero que la informació sí que arribi, perquè la difonem a tots els instituts sobradament, doncs que no se'n presentin més. Però tot i amb això, també de vegades agraïm que no se'n presentin més, perquè triar entre 60 treballs de tan bona qualitat, la veritat és que costa molt. Aquest any hem tingut seriosos problemes per classificar els finalistes i després per decidir entre els finalistes quins són els guanyadors, perquè eren d'una gran qualitat tots els treballs, de veritat. És a dir, que en els instituts feu molt bona feina i els estudiants són realment molt aplicats. Us presento a les persones que m'acompanyen a la taula, que són els membres del jurat del Premi Poincaré. A la dreta de tot hi ha el Jaume Soler, que és vicedegà de promoció d'estudis. És que hem anat fent canvis aquest any. Vicedegà de promoció d'estudis de la facultat. I després tinc a la meva dreta la de Dolors Ametller i a la meva esquerra el Carles Romero, que havien sigut professors d'institut. I que són els que realment tenen l'experiència per valorar aquests treballs de batxillerat, perquè se n'han fet un tip de dirigir-ne o d'avaluar-ne al llarg dels anys que han estat a l'institut. Bé, jo crec que no hi ha gaire res més, o sigui que li passarem la paraula a Jaume Soler, que és el secretari del jurat, que llegirà l'acte dels premis i anirem cridant els premiats i ell donarà totes les indicacions de com funcionarà l'acte. I al final us diré unes paraules de premiat. Agraïm una vegada més la vostra presència. Jaume, quan vulguis. Molt bé, moltes gràcies. I ara llegiré l'acte amb la resolució del jurat i després passarem a repartir els premis. A l'hora dels premis, el que seria el millor és que pugeu per aquesta banda de la taula on estic jo i aleshores aquí us donaran el diploma corresponent i el premi en si, i aleshores farem una foto davant de la pantalla. Per tant, passo a llegir l'acte. Acte de la resolució del jurat del Premi Poincaré 2016. El jurat vol destacar unànimament l'altíssim nivell de totes les memòries presentades. Aquest és el resultat, sens dubte, de la dedicació i l'entusiasme esmerçats pels autors i tutors d'aquests treballs de recerca. A tots ells els felicitem i els agraïm la seva participació. La present edició del Premi Poincaré, la 13a, ha comptat amb la participació de 51 treballs elaborats per un total de 55 estudiants de centres de 40, una quarantena de centres diferents d'arreu de Catalunya. Per la valoració dels treballs s'han tingut en compte els següents criteris: contingut en matemàtiques i estadística, l'originalitat del treball, les aplicacions, les aportacions personals, teòriques i pràctiques, l'estructuració, presentació i redacció del treball i la bibliografia. Després de diverses deliberacions, el jurat ha acordat concedir un primer i un segon premi, dos tercers premis ex aequo i cinc mencions.
Aleshores, aquí tenim la llista, que la faré servir després, en canvi amb l'acte, i el jurat acorda recomanar a la Facultat de Matemàtiques i Estadística que convoqui la 14a edició del Premi Poincaré per al curs 2016-2017 i que faci el possible per incrementar la dotació dels premis. Encoratgem els professors a animar els seus estudiants a participar-hi. Signat el jurat del Premi Poincaré, Barcelona, a maig de 2016. Molt bé, i aleshores, dit això, doncs passem. Sí, però ordena molt. Ara és millor, potser? Sí, sí. Perfecte. Doncs, aleshores, començarem amb les mencions, les cinc mencions que estan per ordre alfabètic de cognom. La primera menció, bé, això de les matemàtiques tenen, que és una cosa per la gent que ens agrada, és una cosa molt absorbent. Pot arribar a ser tan absorbent com un joc. I de fet hi ha una zona d'intersecció, hi ha una zona comuna entre els jocs i les matemàtiques. I una de les coses comunes és que tant les matemàtiques com els jocs poden enganxar i no pots parar de fer-ne. I aleshores probablement això és el que ha passat amb l'autor del primer treball que rep una menció, que és Ilmati Yerigui, i el treball és el joc dels quatre nombres. La següent menció, bé, avui en dia el món actual és un món que tothom té pressa i sempre volem fer les coses de la manera més ràpida possible i trobar el camí més ràpid possible. Aleshores, contra el que podríem esperar o contra el que podria semblar, anar-hi de dret no és sempre la manera més ràpida, i això és una cosa que ha vist molt clara l'autor d'aquest treball, que és el treball és el camí més curt és sempre una línia recta, i l'autor és Òscar Benedito, tutor Pablo Juan. És cosa d'equacions i teoremes, i aleshores hi ha una llei no escrita, que és que quan alguna cosa en matemàtiques té nom propi vol dir que és una mica difícil. Potser amb l'excepció del teorema Pitàgores, que se'l sap pràcticament tothom, però a part d'aquí ja és una mica diferent. Aleshores, el treball que ens ocupa no hi ha el nom d'una persona, sinó de dos, perquè va d'equacions diofantines, per tant, les equacions que es preguntava o que treballava Diofant, i en particular d'una de bastant difícil, que és l'equació de Pell. L'autora del treball és Li Conchen, el tutor Berenguer Sabadell. Thank you.
la següent menció, això de les matemàtiques és una cosa que hi ha diversos llocs comuns, alguns són certs i altres són falsos, però un d'ells és que les classes de matemàtiques no s'estan històries i per tant sempre van al gra. Això no és ben bé cert i per això hem donat un premi en aquest treball que defensa, entre altres coses, defensa l'aplicació de la història a les matemàtiques, és a les classes, a la didàctica de les matemàtiques, és el treball, algunes aportacions dels àrabs a la matemàtica, de Amina El Asri, i la tutora és Mònica Urpí. Estem, aquests dies s'estrenarà una pel·lícula que va de matemàtiques, últimament n'hi ha hagut unes quantes, va de la història de Ramanujan, el matemàtic indi genial, i de Hardy, el britànic que el va descobrir. I per tant, ara no fa gaire, només s'ha fet, hem vist la pel·lícula sobre la vida del Turing, i aleshores aquí podríem dir que hi ha una mena d'aplicació del cinema a les matemàtiques, però també existeix l'inrevés, també hi ha una aplicació de les matemàtiques al cinema i per això hem donat un premi a aquest treball que és la geometria fractal i el seu ús en el cinema i els videojocs. L'autor del treball és Gerard Rodríguez i la tutora és Fanny González. Acabades les mencions, passem al tercer premi. Hi ha dos tercers premis ex aequo. El primer d'ell és en un any en què hem confirmat l'existència de les ones gravitatòries, que és una cosa predita per la relativitat. Tothom sap que això de la relativitat, a part d'aquest xiste que diu que simplement diu que tot és relatiu, però també diu que l'espai-temps és corbat. I per tant que és una geometria no és una geometria euclidiana. És a dir, el que hem descobert és que hi ha vida més enllà d'Euclides, i aleshores el treball és el treball geometria hiperbòlica més enllà d'Euclides d'Anna Bernardo López i Jordi Arnau Montanyà, tutor Pedro Romano.
L'altre tercer premi Execuo també, si em permetreu, també fa una mica de referència al cine. És una mica més de juny, hi ha una pel·lícula mítica que és 2001, una odissea de l'espai, a la qual unes intel·ligències posen un objecte flotant en un punt una mica misteriós i un dels punts d'equilibri de Lagrange. I aleshores l'autora d'aquest treball ha volgut anar encara més lluny i ha preparat un viatge al punt L4. El treball és A Mission to L4 d'Helena Governa i Xavier Teixés. Tant l'Helena com el Xavier són de viatge, estan a Alemanya, però crec que ha vingut un representant d'Aula i... També faré referència al cine i tornem a Alan Turing, la pel·lícula que hem vist no fa gaire. Alan Turing és un matemàtic que va començar fent coses de lògica abstracta, però també té una component molt aplicada, de soldador, de muntar circuits en soldador, i és una de les persones que va crear els primers ordinadors, que avui dia fan tantes coses tan sorprenents. Aleshores, l'autor d'aquest treball, que m'ha nascut el segon premi, s'ha volgut ficar en exactament com funcionen algunes d'aquestes màquines, que no és una qüestió senzilla, després ell ens ho explicarà una mica, i donem el segon premi a aquest treball que és Aleatorietat en la calculadora Casio FX82MS. Que semblen evidents i que no ho són. I aquest treball a mi m'ha fet pensar en una anècdota, una cosa que una vegada ens va explicar quan jo estava a la Universitat de Girona, un professor del que després va ser el meu departament aquí, que va explicar que una vegada la NASA tenia un problema que era determinar si realment el cos un coet era realment rodó o no, i aleshores algú se li va dir, bueno, això és molt fàcil, perquè és com si vols saber si això és rodó, ho poses entre un peu de rei i ho fa girar, i si gira just, doncs vol dir que és rodó, però això no és així, no és exactament així, però hi ha una cosa que es diu corbes d'amplada constant, que és el que ha treballat el primer premi, de monedes i alcantarilles, el triángulo de reloj i sus propiedades. De Joan Falcón, tutor Ricardo Tranco. Thank you.
jo volia dir una cosa que és una mica la meva impressió personal després d'aquests 5 anys ja d'estar al jurat del Premi Poincaré. És una cosa que vam comentar en una de les reunions, que com deia abans el degà ha sigut difícil, perquè realment els treballs que es presenten són d'una qualitat molt, molt bona, i veus que la gent hi ha dedicat molt, molt d'esforç. I aleshores podria semblar que els treballs de matemàtiques, per ser precisament de matemàtiques, és que els pots posar en una línia recta i dir aquest val 0,5%, diguem, menys que l'anterior, i per tant aquesta gradació que hem fet és una gradació molt absoluta. Però això no és cert. Llavors, encara que siguin treballs de matemàtiques, això és una mica com un concurs literari, on realment el que s'hi presenta és molt bo i donem els premis a coses que ens arriben més al cor, perquè són més de la nostra àrea o perquè realment són molt diferents i molt difícils de comparar, però tots ells realment són molt bons. I simplement volia dir això, que malgrat que siguin de matemàtiques, els treballs són molt diversos, però és que les matemàtiques també són molt diverses. I aleshores, bé, doncs, simplement és això. Gràcies. Jo afegiria que estic convençut que tots aquests treballs han tingut, tots els presentats, han tingut un 10 en el seu institut, i si no l'han tingut ha sigut molt injust, perquè els treballs que estaven aquí presentats han sigut tots molt bons. Però aquí n'havíem de triar alguns i al final hem fet de triar. Ara el que demanaríem és en els 3 premiats que pugin a explicar-nos el treball, d'acord? O sigui que el primer, segon i tercer premi, el tercer premi que ha vingut, que pugin, espero que portin una presentació que puguin posar aquí amb un llapis o alguna cosa, i que ens expliquin breument, no cal que tornin a fer la defensa del treball que vam fer a l'institut, que no hi va durar una hora, no? 5 minuts o una cosa així, que ens expliquin breument de què anava el seu treball, i així podem aprendre algunes coses. O sigui, que els 3 premiats, sisplau, que veniu a portar el vostre treball aquí i fareu les presentacions. Sí, fem un recés de 5 minuts mentre ens mantem, mirem que funcioni això i el micròfon i aquestes coses. Per tant, el tercer premi, si ja vol venir per presentar el treball, sí, pugeu els 3 premiats, sisplau, per carregar la presentació i així després ja anirem més ràpid a passar d'una a l'altra. D'aquest tercer premi, que la faran l'Anna i el Jordi, sobre el treball de geometria hiperbòlica més enllà d'Euclides. Com vulgueu. Sí, hem fet un treball de recerca sobre la geometria no euclidiana, concretament la hiperbòlica. Ens hem centrat en el semiplà de Poincaré i sobre aquest hem fet una aplicació pel programa de GeoGebra per poder representar alguns objectes. Bé, per començar, què és la geometria? Doncs la geometria absoluta és simplement dos conjunts d'objectes anomenats punts i rectes i les relacions que hi ha entre ells. És a dir, no es defineix ni un punt ni tampoc es diu una recta és un conjunt de punts un de l'altre, sinó simplement s'han de complir unes condicions. Llavors, el que nosaltres entenem com a el pla amb la recta i tal, és un model que compleix amb uns objectes que compleixen les condicions que són els axiomes. Bueno,
dins de la geometria absoluta hi ha com dos grans grups, que és la geometria euclidiana i la neoclidiana. L'euclidiana és la que s'ensenya a l'escola i és aquella que, a part de seguir, de complir amb els primers axiomes, també afirma el cinquè, que és que per un punt exterior a una recta passa només una recta paral·lela a la primera donada. Però després l'altre tipus de geometria, que és la geometria neoclidiana, aquesta, a part de complir els primers axiomes, nega el cinquè postulat. Hi ha dues maneres de negar aquest postulat, o bé dient que per un punt exterior a una recta no passa cap recta paral·lela a la primera donada, o bé afirmant que en passen infinites. El primer cas genera la geometria esfèrica, que va ser creada per Bolyai, i aquesta és senzill relativament de veure que el cinquè postulat es nega, ja que veiem que les rectes són semicircumferències de radi infinit. Per tant, dues rectes sempre es tallaran almenys en dos punts. I l'altre cas, que és menys intuïtiu, és el de la geometria hiperbòlica, que aquesta nega el cinquè postulat amb l'axioma de Lobachevsky, en honor al seu descobridor, que el que fa és afirmar que per un punt exterior a una recta passen infinites paral·leles a la primera donada. I d'aquest tipus de geometria hi ha diversos models, com pot ser el disc de Beltrami-Klein, el simple de Poincaré, la sèrie de Munta o el disc de Poincaré. Nosaltres, al nostre treball, ens vam centrar en el simple de Poincaré. El semiplà de Poincaré és simplement el semiplà positiu del pla euclidià. I en aquest model els punts es representen igual que en el pla euclidià, i llavors els punts, bueno, com veieu allà, aquests punts són punts. Llavors les rectes es representen com o bé semicircumferències amb el centre en l'eix d'abscisses, o bé com una semirecta que seria que el centre estaria en l'infinit. I això són rectes en aquest model. Llavors, els punts es poden classificar en tres tipus. Punts finits, que són els que pertanyen al model, és a dir, al semiplà superior. Després, punts infinits, que són els que delimiten l'infinit i el model, que són l'eix d'abscisses. I després els punts ultrainfinits, que són els altres. Llavors podem veure que es compleix l'axioma de Lobachevsky, és a dir, que per un punt exterior a una recta passa més d'una paral·lela a aquella recta, perquè si es tallen, si les dues rectes es tallen, veiem el punt P exterior a C i veiem que les dues rectes es tallen les dues rectes exteriors es tallen amb C en els punts infinits de C, és a dir, són les paral·leles límit. I a més, per començar ja hi ha dues paral·leles, però a més és que hi ha infinites paral·leles i aquestes les podem trobar si fem moure un extrem d'una recta que passi per P des d'un extrem esquerre o dret d'una de les paral·leles límit fins a l'altra. Així veiem com hi ha totes aquestes infinites paral·leles. És a dir, es compleix no només havent-hi més d'una, sinó que n'hi ha infinites. Llavors nosaltres el que hem creat ha sigut el programa amb el que hem creat aquella animació, eines pel GeoGebra, i que aquesta, si no la coneixeu, és la finestra gràfica del GeoGebra, i ara explicarem unes quantes de les eines. Bé, nosaltres el que vam fer és representar el semiplà de Poincaré en el pla euclidià. Llavors aquesta és la nostra finestra del GeoGebra i aquí es troben totes les eines que hem creat. Per exemple, tenim la recta hiperbòlica, que com ha dit abans el meu company, són semicircumferències euclidianes de centre a l'eix d'abscisses. O bé també poden ser semirectes euclidianes. A part de les rectes, també, aquí tenim diverses eines que hem fet. Una
també que pot sorprendre és la de la circumferència, perquè com podeu veure el centre està situat una miqueta cap avall. Això és per les distàncies hiperbòliques, que són un concepte una miqueta que ens va portar bastants mal de caps durant el treball. I bueno, també els triangles són un altre cas bastant curiós, perquè els seus costats estan fets a partir de semirectes hiperbòliques, per tant tenen els costats corbats, i una d'aquestes conseqüències de la curvatura dels triangles és que els angles d'un triangle hiperbòlic, la suma dels angles és sempre menor a 180 graus. I bueno, aquí tenim totes les eines d'angles que hem fet, la distància i etc. Bé, si voleu anar a la presentació, la podeu descarregar, està online. Aquí hi ha la web escurçada. Ja està. Bé, bueno, considerem que hem complert els nostres objectes conceptuals, perquè hem entès des del naixement de les geometries euclidianes, la geometria axiomàtica, com es desenvolupa després per arribar a la hiperbòlica, i com es estructura tot fins a arribar als models, que seria el que hem treballat nosaltres en el semiplà. I després, a més, hem pogut crear aquesta aplicació pel GeoGebra, que hem hagut d'oblidar els prejudicis que tinguéssim de la geometria euclidiana i veure els objectes d'una manera més analítica, directament des del que ens diuen els axiomes, perquè si no, si seguíem els nostres prejudicis, no podíem entendre. I bueno, finalment volíem donar les gràcies a tots aquells que han participat al nostre treball, i a vosaltres i a l'altre. El segon premi, el Jordi ens explicarà el seu treball sobre l'aleatorietat de la calculadora Casio FX82 MS. Endavant. Sí, com ha dit, el meu treball consisteix en estudiar la funció la funció de donar números aleatoris de la calculadora Casio. L'objectiu és descobrir aquesta funció de la calculadora, que fa si realment dona números aleatoris, suposant que això és possible d'una calculadora. Llavors, el que vaig fer va ser obtenir una mostra de números, prement 200 vegades la tecla de la funció, i em va donar aquesta sèrie que no, a primera vista, doncs no dona res, no dona cap informació, i vaig provar de representar-la en un gràfic i tampoc, només soroll. Llavors, com ho podem analitzar, això? Ho vaig fer
vam fer en 4 anàlisis. El primer és el test de Roots, el segon test Monte Carlo, test de distància mínima, test de paràmetre A, que ara veurem què és això. Els dos primers són per a, diguéssim, dir si realment la calculadora dona números aleatoris, si realment és bo, és bona la sèrie des d'un punt de vista de distribució homogènia i aleatòria. I els dos són intentar adaptar la calculadora a un generador, a un tipus de generador concret, segurament després. Sí. El test de Runge, el que es fa és agafar la sèrie i a cada nombre, si està per sota de la mitjana de la sèrie, se l'assigna un 0 i si està per damunt, un 1. Llavors, un run és cada vegada que la nova sèrie de 0s i 1s passa de 0 a 1 o de 1 a 0. Llavors, aquesta sèrie, si realment és aleatòria, s'ha de comportar d'una certa manera, és a dir, ha de tindre una mitjana i una variança determinades, que són aquestes d'aquí. Llavors, si veiem que s'allunya molt del que hauria de ser si fos aleatòria, podem dir que no ho és. Però el que veiem és que es troba bastant al mig de la corba, s'adapta bastant a aquest model. I llavors, no podem descartar que sigui aleatòria, però tampoc ho podem confirmar. Perquè... Sí. Sí. No podem descartar que no és aleatòria. Llavors, el següent és el test Monte Carlo, que es basa en que si la sèrie és aleatòria, és a dir, no té patrons, es distribuirà, els punts es distribuiran homogèniament. Llavors, si els punts es distribueixen de manera homogènia, per exemple, aquest exemple, la proporció entre el número de punts anterior del quadrat, del cercle i del quadrat, serà la mateixa, serà igual a la proporció entre la superfície del cercle i del quadrat. Llavors, estirant d'aquesta relació, trobem que la raó entre el número de punts anterior del cercle i el número total de punts ha de ser pi quarts. I fent aquest càlcul, el que trobem és l'aproximació de pi davant dels nostres punts és de 3,3, que és bastant bona perquè la precisió de l'aproximació també depèn del número de punts i 200 són molt pocs punts, però un punt de Carlos sí que l'han anat per bona. Passa aquest test també. Ara, aquest test es basa en la suposició de que el generador de la calculadora és el que s'anomena un generador concurrencial lineal, que és bàsicament una fórmula. I llavors, a partir de calcular 200 números a partir d'un generador, intentar ajustar-ho. Llavors, el que fem és, de la mateixa manera que podem calcular la distància entre dos punts del pla, podem calcular la distància entre les dues sèries, una de la calculadora i una altra generada pel generador convencional lineal. Llavors, la que tingui la menor distància, suposadament serà la més pareguda, la més bona. I el que trobem és que la sèrie més bona, donat el rang de valors que hem demanat nosaltres, és una que no s'assembla en res a la que buscàvem, perquè ho veu veurés, quasi tot 472 tot seguit, i no s'assembla en res.
llavors no... Però clar, això no vol dir que no siguem generar congruència lineal perquè no podem provar tots els infinits, les infinites combinacions dels paràmetres del generador. Llavors, el que hem provat és una altra manera d'ajustar-ho a aquest generador, que li he dit des del paràmetre A. Sí, el generador, està la forma del generador, agafa un número X o pi, el multiplica per A, li suma un número 7, el dividix entre M, i el residu d'aquesta divisió serà el següent número de la sèrie. Llavors, si restem els dos números consecutius, obtenim aquesta relació. Llavors, si es compleix, vol dir que s'ajusta bé a aquest generador. És una altra manera de buscar-ho, d'intentar ajustar-ho, i el que trobem és per aquest rang de valors de A de 1000 a 2000 i M de 1000 a 2000 també, només hem trobat 3 coincidències. I clar, si la sèrie realment s'ajustés, hauria de ser exactament aquella. Haurien de ser els 200 números de la calculadora. Però el màxim que he trobat és 3 i per tant no s'acaba d'ajustar. Les conclusions. No tenim prou evidències per rebutjar que la mostra és aleatòria, però clar, la màquina no se'ls pot inventar, ha de tindre un algoritme, però que creiem que no és del tipus que nosaltres hem comprovat. Sí, la calculadora, clar, això és una calculadora escolar, i llavors potser en 10.000 números es veuria algun patró, però clar, en 200 la calculadora aguanta prou bé els tests. I això és tot. Finalment, la presentació del premi, el primer premi, d'en Joan Falcón, monedes i tapes de claveguera i el triangle de Rivera. Hola, soy Falcón, y hablaré del triángulo de Rivera y sus diversas propiedades y dónde lo podemos encontrar. La motivación para hacer este trabajo fue principalmente que esta figura está presente en muchas cosas, como podemos ver, en las pastillas Smin, en diferentes tipos de lápices Stadler, incluso en el famoso vaso del Fórum de Barcelona. El Fórum de Barcelona. Aunque esta figura es muy común, nunca he oído a nadie hablar de ella, ni siquiera saber su nombre. Los objetivos principales de este trabajo son profundizar en las características principales de este triángulo, explicar sus similitudes con el círculo y investigar algunas de sus aplicaciones y utilidades. Principalmente cosas básicas como su área y su perímetro, pero también qué área produce el taladro que utiliza esta figura para hacer agujeros cuadrados y si exactamente forma un cuadrado. Para plantear el primero de este trabajo utilicé las tapas de alcantarilla. Las tapas de alcantarilla principalmente son circulares. ¿Esto por qué es? Porque de no ser así, como podemos ver en la imagen, al levantar la tapa cuadrada y girarla un poco, podría caer por el propio agujero, y eso no sería cómodo.
pero aparte de las de la, bueno, ¿qué permite al círculo que no caiga por el propio agujero? ¿Qué propiedad tiene? Esa propiedad se denomina anchura constante. Una figura tiene anchura constante cuando cumple la siguiente propiedad. Si situamos dos rectas paralelas tangentes en un único punto a la figura y medimos esta distancia y colocamos de nuevo las dos paralelas infinitas veces y medimos las infinitas distancias y coincidimos en que todas las distancias son iguales, esta figura tendrá anchura constante. Como podemos ver, el cuadrado no es lo mismo medir el lado del cuadrado que la diagonal. Por lo tanto, esta no tiene anchura constante. Igual que el triángulo equilátero, que el lado de la altura es imposible que sea igual al lado. La figura de anchura constante más conocida, aparte de la redonda, bueno, del círculo, es el triángulo de Rouleau. El triángulo de Rouleau fue diseñado por el matemático e ingeniero Franz Rouleau y lo diseñó con el principal objetivo de sustituir el botón que se utiliza actualmente en las chaquetas y demás. De igual manera que en las estampas de alcantarilla, Franz Rouleau intentaba sustituir el círculo por otra figura que tuviera las mismas propiedades. He trabajado diferentes aspectos del triángulo de Rouleau, como bien son el área, el perímetro de calculado y cómo se dibuja. Se dibuja mediante un triángulo equilátero normal, dibujando arcos de circunferencia desde un vértice desde los otros dos puntos. Podemos ver formando tres circunferencias. El principal problema del triángulo de Rouleau al utilizarlo como un círculo es que al hacerlo girar, sus esquinas podrían hacerlo saltar. Para resolver este problema, se ha diseñado un triángulo de Rouleau ampliado. Este triángulo de Rouleau tiene las esquinas más redondeadas que le permitirían girar más fácilmente sin chocar con las esquinas, como en su anterior. Otro de los problemas que he tratado es el ángulo que forman las dos semitangentes de un vértice del triángulo de Rouleau. He concluido finalmente que este ángulo es de 120 grados. Después de realizar varios intentos con otras figuras de equiláteras, he concluido que se puede construir otros tipos de figuras de anchura constante a partir de equiláteros, pero solo si estos tienen lados impares. Como he comprobado aquí, de la misma manera que se forman con el triángulo de Rouleau, formando arcos desde el vértice opuesto a un lado, es imposible en figuras de lados pares, como podemos ver, lo intenté con un cuadrado y no acabó bien. Otro problema que he tratado es qué forma genera un triángulo de Rouleau insertado en un cuadrado, y podemos ver que es una figura prácticamente cuadrada, pero con las esquinas también redondeadas. El área producida por este giro dentro de un cuadrado produce un cuadrado un 98,7% parecido al cuadrado normal. Por eso se han creado taladros para hacer agujeros cuadrados con esquinas redondeadas con esta figura. Como he dicho al principio, aunque no lo parezca, el triángulo de Rouleau es presente en muchas figuras y cosas que tenemos habitualmente, aunque no sepamos que lo forman. Como por ejemplo, ya he dicho, los taladros para hacer agujeros cuadrados, como podemos ver aquí en la imagen. El motor Wankel también utiliza una especie de triángulo de Rouleau con lados más aplanados para facilitar el paso de combustible. Diferentes monedas también utiliza, como la de 3 dólares de las Bermudas, utilizan un triángulo de Rouleau, y los peniques ingleses, que también utilizan otros tipos de figuras de anchura constante. En la arquitectura también se utiliza esta figura, aunque se utilice incluso antes de que Franz Rouleau la inventara, como podemos ver en la iglesia de San Salvador de Brujas del siglo X, y en la Notre Dame de Brujas también en Bélgica, y en Adelaide de Australia. Esta figura también es presente en el edificio, en la torre PwC de Madrid, que su base también parece ser que tiene una figura de anchura constante. Puede ser que sea la versión ampliada del triángulo de Rouleau. En Ulm, Alemania, se sitúa el edificio Nervo, que tiene como base el triángulo de Rouleau. Para aplicar los conocimientos que había adquirido durante todo el trabajo sobre el triángulo de Rouleau, calculé el área de este edificio, el área de la base, utilizando planos a escala de Google Maps. La medida que me dio, obtuve una medida
muy diferente de la que me daban los planos oficiales del edificio, por lo que decidí investigar más. Así que descubrí que finalmente los planos no contaban con la zona central del edificio, que también tiene una forma de triángulo. Así que, de nuevo, calculé este área más pequeña y la resté al área inicial. Obtuve un resultado de 1.497 metros cuadrados, que es muy parecido al que me dan los planos oficiales, que es de 1.400 metros cuadrados. Calculé el error absoluto y el error relativo y me daban bastante aceptables. Como os hablaba al principio, este triángulo puede sustituir completamente un círculo. Por tanto, por lo que un hombre de nacionalidad china decidió para los Juegos de Pekín del 2008 crear una bicicleta algo diferente. Como ruedas utilizó un triángulo de rulo y un pentágono, figura ampliada basada en un pentágono equilátero. Y aunque no lo parezca, funciona casi tan bien como una bicicleta normal. Y de nuevo, como he dicho al principio, esta figura se utiliza perfectamente como tapa de alcantarilla. Y aunque la movamos o la giremos, es imposible que caiga por el propio agujero. Los principales problemas que he tenido con este trabajo ha sido que había conocimientos que aún no había adquirido en bachillerato y que después he ido obteniendo y que al final los he utilizado. No me han quedado ninguna duda respecto a esta figura ni a las figuras de anchura constante y he resuelto todos los objetivos iniciales. Agradezco a mi tutor del TR y a mi familia por ayudarme y bueno, a vosotros por escucharme. Moltes gràcies als premiats i, de fet, moltes gràcies a tots els participants i a tots els assistents per ser avui aquí. No em puc estar de tornar a felicitar a tots els participants, no només els premiats. Estàvem comentant als membres del jurat que la majoria dels treballs aquests són coses que nosaltres ni havíem ensumat quan fèiem batxillerat. Algunes d'elles són coses que hem estudiat a tercera carrera. Ara mateix el segon premi, no? Quan parlava de totes aquestes coses d'estadística i de models de probabilitat, i són coses que jo vaig aprendre a tercera carrera. O sigui que és una cosa realment remarcable. Alguns dels treballs, de fet, podrien fins i tot poder ser avaluats com a treballs finals de grau. Vull dir, és que heu de ser conscients del nivell que tenen els treballs que s'han presentat en aquest premi. És realment fascinant. Per suposat que convocarem la 14a edició, no n'hi ha cap dubte. És voluntat d'aquesta facultat mantenir el Premi Poincaré i si podem, dins dels límits pressupostaris, incrementar els premis, que sigui fer premis més suculents o atorgar més premis, perquè la veritat és que costa molt decidir. De vegades t'enquies amb 5 i dius, i ara quin? A qui no li dono el premi, no? La veritat és que ho complica. M'ha fet gràcia el comentari dels nois del tercer premi que deia que les distàncies hiperbòliques els va dur bastants mal de caps. Bueno, no m'estrany. Faltaria més. Molt bé. Un cop més, moltes gràcies a tots i ara esteu tots convidats a un petit refrigeri a les sales QIR que estan aquí a prop i encoratjar els tutors de batxillerat a que us dirigin treballs tan interessants. I abans de plegar els premiats i tots, premiats i mencions, farem una foto de grup aquí. Moltes gràcies. Thank you.
premiats i mencions i... Una foto de grups. Perfecte.